El bomber de Terrassa, Joan Herrera, ha guanyat el concurs Call for Code amb el seu projecte Prometeo. Consisteix en diversos sensors i aplicacions informàtiques per controlar la salut dels bombers exposats a situacions extremes. Bueno, Prometeo és una plataforma que tindrà cura quan un cop estigui ja testada i ben estructurada, tindrà cura de la salut dels bombers mitjançant un sensor que portarem a diferents sensors i el que faran a través d'una base de dades i d'intel·ligència artificial predirà quan aquell bomber estarà en òptimes condicions per poder estar treballant. Prometeo ha estat el projecte amb més vots populars, escollit d'entre 5.000 projectes de 165 països de tot el món. Es va anunciar com a guanyador el passat dissabte 12 d'octubre a la seu de les Nacions Unides, a Nova York, on va ser premiat amb $200.000 i el suport d'IBM per posar en marxa el projecte en els pròxims 3 anys. Veure com els americans, sobretot, que és qui han donat aquest premi a través d'IBM i que utilitzarem tots els seus productes, tant la base de dades com la intel·ligència artificial, estan interessats en que això surti endavant, perquè és una millora per tots els bombers del món. Herrera es mostra satisfet per veure fins on ha arribat la seva idea, que contribuirà a reduir els riscos laborals d'una professió de gran prestigi social.